Em dic Ana Belén Alonso, vaig a segona a l'Institut Berenguer d'Entença. El llibre que m'he llegit es titula Desconeguts. És una obra de David Lozano que acostuma a escriure gènere policíac, i aquesta obra també és una d'aquest gènere. La història tracta la perillositat de les relacions a través de les xarxes socials. En aquest cas, la història està ambientada en Barcelona i transcorre en zones com el barri de Gràcia, el barranc de Sots, l'estació de Sants, entre altres. Els protagonistes són la Lara Gravalos, una noia atrevida i bastant precipitada, ja que no mesura les conseqüències abans de quedar amb en Gerard, més conegut per ella com en Wild, el noi amb què havia estat xatejant per Twitter. Però, en canvi, ell és més previsor i calculador. El fil que uneix la Lara i en Gerard és simplement que tots dos són amants de la lectura i comparteixen gairebé els mateixos gustos. Hi ha personatges secundaris, com són la subinspectora Irene, investigadora del cas, i és el personatge, a més que més m'ha agradat, perquè des de detalls molt petits ha sabut trobar pistes grans que li han ajudat a resoldre el cas. Altres personatges també són el Fran, que és el millor amic d'en Gerard, i en Carles, que és el forense encarregat del cadàver. També en trobem de terciaris, com són les amigues de la Lara, la Berta, Carla, etc. L'obra està narrada des d'un punt de vista extern, és a dir, el narrador és extern objectiu, perquè en cap moment ens parla dels sentiments i els pensaments dels personatges. La novel·la comença amb el plantejament, on s'explica la vida de la Lara i la vida d'en Gerard abans d'aquella primera cita que van tindre per conèixer-se millor. Paral·lelament, ells no sabien que la subinspectora Irene estava investigant el possible suïcidi o homicidi d'un cos que s'havia trobat a les afores de Barcelona. En un principi va afirmar que podria ser el d'en Jordi Vila, l'ex de la Lara, que va dir que es suïcidaria si ella començava una nova relació. Segons la investigació avançava, va descartar aquesta hipòtesi i va centrar-se en que la preocupació principal era trobar la Lara. Paral·lelament en la cita, la Lara va dir que ja era hora d'anar-se'n i en Wild li va proposar l'opció de portar-li ella a casa amb cotxe. Ella va assentir i es van dirigir tots dos cap al pàrquing. Mentrestant, la subinspectora estava intentant localitzar la Lara mitjançant el seu telèfon, cosa que va aconseguir poc més tard, i va dirigir-se amb el seu cotxe a la ubicació on havia marcat el telèfon. La Lara va descobrir que el noi amb el que havia passat el sopar i la nit no era realment en Wild, sinó que era un altre desconegut. I just quan va arribar la subinspectora va poder evitar que una altra tragèdia ocorrés. A tots aquells que els agrada el gènere policíac, misteri, suspens, els recomano molt aquest llibre perquè els agradarà i, a més, la trama és bastant addictiva. Per últim, fins aquí el vídeo, gràcies per haver-lo vist i espero que us hagi agradat.